Amb l'objectiu d'informar i assessorar els ciutadans del Gironès, el Consell Comarcal gironí ha posat en marxa l'Oficina Comarcal d'Informació al Consumidor. Cristina Alsina, presidenta del Consell Comarcal del Gironès, va destacar que aquest nou equipament permetrà tramitar reclamacions, queixes i denúncies de la ciutadania, així com oferir assessorament en matèria de consum als petits municipis de la comarca. I la nostra aposta, i sobretot en una segona fase després d'implantar el servei, és poder arribar directament a aquests petits municipis, a aquests 14 municipis de menys de 1.000 habitants de la comarca del Gironès, que pensem que són els que realment els hi podem fer un servei de qualitat, ja bé sigui en xarxa o d'una manera itinerant anant als propis municipis a fer aquest servei. La idea és efectivament descentralitzar-los. A més, l'oficina realitzarà tasques de divulgació i activitats formatives dirigides a les persones consumidores i usuàries del Gironès. L'oficina farà atenció al públic els dilluns, dimecres i divendres de 9 del matí a 1 del migdia. Per posar-vos en contacte amb l'oficina, podeu fer-ho via telefònica al 97 221 32 62 o bé podeu enviar un correu electrònic a l'adreça oficinadeconsum@gironès.cat.